Certament, millor que anar al psicòleg. 0-10 en 2 partits. He de reconèixer que me vaig a enganyar. Quan tu no s'enganya, i el que té que fer és reconèixer-ho. Jo pensava que esta eliminatòria venia en mal moment per al València, que l'Europa League li estorbava més que altra cosa a un equip en plena reconstrucció com el que estava tenint entre les seues mans en Gary Neville, entrenador del València. I certament hi ha que dir que és absolutament a l'inrevés. L'Europa League ha sigut un bàlsam d'unes proporcions que podrem comprovar el diumenge davant l'Atleti de Bilbao. Certament, el guanyar per 10 gols de diferència, màxima renda del València Club de Futbol en tota la seva història en competicions internacionals, fa que el conjunt de Gary Neville hagi pegat un gran pas endavant. No sabem si això dona per a la Lliga, perquè per molt que hi hagi un jugador que està en la Lliga austríaca, Alberto Prada en el Ried ens diguera que el Rapid de Viena és un equip que en Espanya podria lluitar per a clavar-se en Europa League, uno té la sensació que probablement hem sobreestimat a l'equip de Zoran Barisic, perquè és que el València ha fet el que li ha donat la gana amb este equip. Crec que només en 180 minuts, 3 parades, 2 d'elles de mèrit, de Matthew Ryan, del porter del València, certament apareguent en el dia d'avui per evitar el 1-0, però el València va fer 6 perquè ne va fer 5 en la primera part, en la nada, i en la segona va baixar el pistó, i en el dia d'avui, a partir d'haver obert la llanda, certament ha fet el que ha volgut. S'ha passejat. Ha calcat els 3 primers gols. Però calcaets. Carril central, passada entre línies que divideix els dos centrals i per velocitat pilota cap a dins. El primer de Rodrigo, el segon de Fegulí, el tercer de Piatti i després ja el quart ha vingut en un córner que ha rematat Rubén Bezo en àrea xicoteta. Però certament per el mig del València ha fet el que li ha donat la gana. Podríem dir també que aquesta eliminatòria ha servit per a anar rehabilitant jugadors. També jo crec que és pronte per a dir que estan completament rehabilitats. Crec que no s'ha de caure en l'errada de pensar que este és l'equip bo i el que juga en Lliga és l'equip roïn, perquè l'equip en Lliga està patint més de lo que està patint en l'Europa League. Crec que són competicions i equips diferents. Però de qualsevol manera, sí que és cert que la versió, per exemple, avui de Rodrigo ha sigut bona, la de Fegulí ha sigut entonada, la de Negredo, tot i no marcar, tampoc ha desmerescut, i a més ha servit per a que alguns futbolistes comencen a sumar minuts amb el primer equip. No en el cas de Tropi, que ja va debutar l'any passat de la mà de Nuno en Elche en aquell 0-4, però sí en el cas de Rafa Mir, que a més ha estat a punt de marcar, després del 0-3, si no recordem malament, i en el cas de Toni Lato, que du una carrera fulgurant. El nebot del mític Vicent Latorre, jugador i capità del Llevant Unió Esportiva, com a lateral esquerre, té un futur extraordinari. Certament, esta quinta del penal, com ja s'ha batejat al juvenil del València, té certs futbolistes molt interessants. Per cert, bé faria l'acadèmia en intentar arribar a un acord el més ràpid possible amb Carlos Soler, futbolista fonamental en aquest equip. Però el que hi ha que tindre en compte i el que hi ha que ponderar en la seva justa mida és que esta Europa League, en lloc de molestar, ha servit per a rellançar. I això és la realitat. Esta Europa League, en lloc de ser un convidat molest, ha acabat sent una alegria. Com dèiem, esta Europa League, en l'aspecte mental per al grup, recorden el que deia Gary Neville, que la idea era la de donar una bona imatge i sobretot mantenir la ratxa de victòries. Com dèiem, aquesta ratxa de victòries se fonamenta en un 50% de les dues aconseguides contra el Ràpid. Per tant, a la fi, també considereu a mi que este doble partit davant el Ràpid de Viena ha estat millor que anar al psicòleg. Per cert, lamentables les pancartes exhibides per els ultres del Ràpid de Viena.
bochornós. Esperem que la UEFA prenga mesures i prenga cartes en l'assunt. El millor que es pot dir, com deia avui un follower en el Twitter de @esports97nit, mentre ells feien pancartes, el València feia gols. Jo crec que a partir d'ahir poca cosa hi ha més que dir. I com repetisc, a la fi, esta Europa League amb 10 gols en 2 partits, 6-0 i 0-4, ha sigut millor, prou millor que anar al psicòleg. Les 11:37, les 5 fotos.